Encara queden senyals que recorden que això eren els cinemes Renoir de les Corts, però les obres per convertir-los en el Centre de Creació de Dansa i Arts Escèniques de la Caldera ja estan a la recta final. Projecte que neix d'una experiència prèvia de 20 anys del que era la Caldera abans, que va tenir lloc a Gràcia. I arrel de que aquest centre es tancava, doncs vam començar a treballar amb l'Ajuntament i vam iniciar doncs, aquest projecte que neix una mica nou, però amb un esperit de recuperar una mica l'essència del que havia estat aquesta antiga caldera. Patrimoni els ha cedit l'edifici i han signat un conveni amb l'Ajuntament per gestionar l'espai durant 3 anys prorrogables. El nou equipament tindrà 3 sales d'assaig, un espai de coworking, una sala polivalent de reunions i un bar. Serà un punt de trobada del sector de la dansa i del barri, però comencen aquesta etapa amb molts més objectius. Volen donar suport a la creació i a la formació, però també apropar-se als ciutadans. Jo el que destaco de la presència de la Caldera a les Corts és aquell doble paper del que havíem parlat, un paper d'institució de ciutat per l'escola de dansa, però també aquesta vocació de barri de districte en el que hem estat treballant. De fet, ja s'han començat a implicar amb el barri de les Corts. Vam participar de la Festa Major i d'algunes activitats que he fet aquí, amb el Festival Grec doncs, també vam fer un recorregut pel barri. Aquesta nova caldera està paret en paret amb el centre cívic, feien algunes residències de dansa i feien algunes programacions familiars que d'alguna manera nosaltres assumirem a partir de que el projecte comenci a funcionar. I la caldera ha triat un dia molt especial per començar a bellugar-se. Serà el proper 29 d'abril, el Dia Internacional de la Dansa.